Susan, l'heu de fer molt de mal, eh? Estàs molt guapa, eh, Pili? Sí, ja m'has tret tot el glamour que tenia. Aquesta guapa, la Pili? Sí! Oh, Pili, avui t'hi donaràs! Bueno, va. A veure, ja està, no? Ja s'ha acabat, no? Ja està! La setmana que ve és molt curta. Ufa, no, va, anem, va. S'ha acabat, anem. Dilluns i dimarts la setmana que ve. Què? Que no cureu! Que no cureu! Va, que falta dimecres encara. Dilluns hem de portar les venes! Dilluns les venes. Vale. Ai, ja... Pijama. Dimarts, que hem de portar dimarts. Quan de portar dimarts, eh? Això, les venes estan ferits. Ah, abans d'entrar a l'escola hi ha una quina cosa, no ho veuràs tu. I el dimecres... Ai, ai, ai... El dimecres... Ai, ai, ai... Ai, aquí. El dimecres hem de portar un pentinat divertit. Per què fas això? És de moment, pa, quieta. Para, quieta, que tens un poll. El pentinat divertit! Sí, pare, t'aguanta això, rei Carles! De tu no me'n fio. Ai, quina por! Diu que em vol fer un pentinat divertit. Què és això? Ai, té rosa! Ai, això sí m'agrada. Per favor, si posa. I per què tot m'ho feu a mi? Tu, ja em toltes aquí. Perquè la Pili... La Mili? Jo què sé? No, la Pili no, no s'ha barallat abans de què volia ser la Pili. És veritat, ara sóc la Pili. Sí. Quines bleves. Però... Ben, i a vosaltres? Ara, per què és? Mira, veus, sempre es fa enfadar amb un petit. Estic guapa? Sí! Quin goig! Mai cap dels totes, I love you! Com hagi tot aquesta noia? Soc internacional. Ho hem fet bé, eh, que sí? Bueno, ja podríem anar marxant, no? Sí, va, anem, anem. Va, marxem, eh? Que, que? Però si no te'n buscaràs, tu, guanta! No! Per què? Ja ho he fet bé, però... Podríem estimar-hi més i nosaltres, eh? No es posa així. No hi ha dret. Jo, mira. Ai, mira. No hi ha dret. En fareu prou, aquest moment? Ai, mira, deixa'm estar allà, no? Sí! Xiu!
Els ulls em